s'acabi ni un sol dia sense haver crescut una mica, sense haver estat feliç, sense haver nodrit els teus somnis. No et deixis vèncer pel desànim. No deixis que ningú et privi del dret d'expressar-te, que és gairebé un deure per tu. No abandonis les teves ànsies de fer de la teva vida alguna cosa extraordinària. No deixis de creure que les paraules i la poesia sí que poden canviar el món, perquè, passi el que passi, la nostra essència està intacta. Som éssers humans, plens de passió. La vida és desert i és oasi. Ens tomba, ens fa mal, ens converteix en protagonistes de la nostra pròpia història. Encara que el vent bufi en contra, la poderosa obra continua. I tu pots aportar una estrofa. No deixis mai de somiar. Perquè només en somnis pot ser lliure l'home. No caiguis en el pitjor dels errors, el silenci. No et resiglis. Fuig. Jo emeto el meu crit per les teulades d'aquest món, diu el poeta. Valora la bellesa de les coses simples. Es pot fer poesia de les petites coses. No traeixis les teves creences. Tots mereixem ser acceptats. No podem remar en contra de nosaltres mateixos. Gaudeix del pànic que provoca tenir la vida per davant. Viu intensament, sense mediocritats. Pensa que en tu està el futur. I assumeix la tasca amb orgull i sense por. Aprèn dels qui poden ensenyar-te. No permetis que la vida et passi a tu sense que tu la visquis. Do not let the day end without having grown a bit, without being happy, without having risen your dreams. Do not get overcome by disappointment. Do not let anyone take away your right to express yourself, which is almost a duty. Do not forsake the yearning to make your life something special. Be sure to believe that words and poetry can change the world. Whatever happens, our essence is intact. We are beings full of passion. Life is both desert and oasis. It breaks us down, hurts us, teaches us, makes us protagonists of our own story. Although the wind blows against us, the powerful work continues. You can make a stanza, never stop dreaming, because in a dream, man is free. Do not fall into the worst mistakes, silence. Do not resign, escape. Issued my screams from the roofs of this world, says the poet. Rate the beauty of simple things. You can make beautiful poetry from little things, but we cannot row against ourselves. Enjoy the panic that means you have life ahead. Live intensely, without mediocrity. Think that you are the future and face the task with pride and without fear. Learn from those who can teach you. Do not let life pass you by without living it.